gairebé absoluta ignorància de temes econòmics. De fet, no ho acabo d'entendre i veig que els que hi entenen, o que diuen que hi entenen, tampoc acaben de copsar la magnitud de la tragèdia del sistema. Una cosa tinc clara, jo sabia i sé, perquè contemplo el món i contemplo la història, que el sistema capitalista és pervers de mena i que no cal esperar-ne gaire cosa més que dolor, guerra, misèria, explotació. Jo recordo, recordant ara fa pocs dies, en un debat l'any 1848, totes les policies d'Europa, tots els exèrcits d'Europa es van posar en estat de vetlla perquè s'havia escrit que un fantasma recorria Europa, que era el fantasma del comunisme. I han passat 150 anys i resulta que hi ha hagut diverses revolucions tecnològiques, després del carbó va venir l'electricitat, ara estem a la indústria postindustrial electrònica i resulta que torna a haver-hi un gran fantasma que recorre Europa, el rovell de l'ou del món capitalista, del món espoliador, del món espoliat, que és el fantasma de la societat dual. És a dir, estem a les portes de viure en una societat en la qual hi haurà qui podrà anar dalt del tren i una immensa majoria de la ciutadania que veurà passar el tren molt de pressa, tan de pressa que farà que els que van dalt tinguin tanta por de caure, perquè saben que si cauen difícilment el tornaran a agafar, que s'abonaran, és molt possible que s'abonin als corrents més reaccionaris que tornen a reviure. Tots havíem cregut que la socialdemocràcia, fins i tot s'havia dit que la socialdemocràcia no podia resoldre els grans problemes de les contradiccions del creixement no finit. Però en canvi, la socialdemocràcia semblava que havia de garantir la plena ocupació i un estat del benestar que anava repartint més o menys els beneficis. I ara ens adonem que tot això fins i tot se'n va en orris. De manera que en aquests moments el que cal és una certa unitat d'acció, però no repetir tòpics i tòpics i tòpics. És evident que cal un nou model de creixement, un nou model industrial basat en les noves tecnologies i atenent el fet que vivim en un món que va molt de pressa. 100 anys va trigar la classe obrera a alfabetitzar-se, 100 anys. I en canvi ara amb 10 o 12 anys, amb 10 o 12 anys ens juguem que no hi hagi fractura digital, tal com deia la companya fa un moment. Però certament també és una paradoxa que hàgim assolit aquest estadi de civilització tan rotund i en canvi comencem a tenir tanta por a perdre tot allò que la classe obrera ha anat guanyant a partir d'anys i anys i anys de sacrificis. De manera que deixem-nos de punyetes. Primer objectiu, defensar l'estat del benestar, defensar les posicions. No dic que ens hàgim d'enrocar, però sí defensar tot allò que hem conquerit. Hem conquerit un estat del benestar mínim, que socialitza mínimament la riquesa sobre la base d'un sistema contributiu progressiu. Hem de defensar l'escola pública, hem de defensar la sanitat pública, hem de defensar el sistema de prestacions de jubilació que tenim i hem de defensar aquest quart estat, aquest quart pilar de l'estat del benestar que tot just hem conquerit ara, que és aquell que permet garantir un dret subjectiu a les persones que no són prou autònomes per ser i viure amb una mínima felicitat. Això és fonamental i per això el que cal és, més enllà de la mirada catalana, és a dir, la plena sobirania, més enllà de la mirada esquerrana, que és estar a favor de la socialització de la riquesa, sobretot una mirada republicana, tornar a fer viure la fraternitat republicana, la solidaritat. O canviem el valor hegemònic d'aquesta societat capitalista basat en l'hedonisme, el funcionalisme, el pragmatisme, el consumisme, o no ens en sortirem. Hem d'inocular antídots, hem d'educar les noves generacions a repartir feina, a repartir els beneficis, a repartir els recursos. Aquesta és la gran revolució que pot aportar el republicanisme. Si no,
sinó que farem és ser només còmplices, còmplices de la reacció. En aquest sentit, he de dir-vos que Esquerra Republicana, des de Madrid, també des de Catalunya, però sobretot des de Madrid, i deixeu-me que us digui quina és la funció del grup parlamentari Esquerra Republicana a Madrid, no posar pals a la roda, no posar pals a la roda de la negociació, però també hem deixat dit molt clar que s'han de prioritzar aquells sectors més desafavorits en tot allò que afecta la reforma laboral. Joves, dones, persones grans, persones discapacitades, han de ser la prioritat pel que fa a les bonificacions i pel que fa al foment de la contractació. Contractació que ha de comportar totes i cadascuna de les prestacions recíproques per tal de no precaritzar encara més el treball. Aquesta és la funció, i també intensificar tota la pressió davant del govern espanyol a fi i efecte que hi hagi un combat rotund, categòric, contra el frau fiscal i per una fiscalitat progressiva que faci que d'una vegada per totes la riquesa es pugui socialitzar mínimament. En aquests moments, doncs, el que volem és, d'una banda, buscar la unitat d'acció i, per altra banda, és evident que no podem renunciar a allò que en diem el dret a decidir, que no és altra cosa que aquesta mirada catalana d'una vegada per totes, ja que han guanyat la batalla ideològica de l'espoli fiscal, que quedi clar que no ens en sortirem, que les classes populars catalanes no se'n sortiran, si no tenim una plena sobirania i una capacitat de decisió sobre els nostres recursos. Des de la solidaritat, des de la solidaritat, des de la fraternitat republicana, des de l'internacionalisme, es pot dir clarament, rotundament, que el que volem és la independència. No té per què estar renyida una cosa amb l'altra. Independència sí, internacionalisme també. Aquesta és la causa dels pobles, la causa dels homes i les dones, i d'una vegada per totes acabar amb aquest règim capitalista pervers, que d'una vegada per totes, si d'alguna cosa ha servit aquesta crisi, és perquè molta gent hagi caigut d'una miserable vegada del cavall i s'hagi adonat de la perversitat d'aquest sistema que només genera dolor, guerra i explotació. Salut!